Esta vesprada, a les 7, rebem a Íñigo Errejón a l'Auditori de Castelló, qui ve a donar suport a la campanya autonòmica de Podemos. A banda, intervindran el nostre presidenciable, Antonio Montiel, i altres companys de la candidatura a les autonòmiques per les comarques de Castelló. També l'acompanya Anna Peñalver de la candidatura municipal Castelló en Moviment. Esteu totes i tots convidats.